El so del violí de l'eslovena Lana Trotovsek ha omplert aquest diumenge la masia de Can Travé en el marc del Festival Internacional de Música de Bigues i Riells. Dalt de l'escenari l'ha acompanyat la pianista catalana Maria Canyigaral. Ja fa temps que aquest duet es passeja pels escenaris oferint peces de Beethoven, Enric Granados i César Franck. És un privilegi, de fet, estar en un ambient tan bonic, rodejat de tanta natura, i és bastant idíl·lic, la veritat. I especialment perquè és un festival que porta el nom d'un professor meu, per tant, hi tinc una especial apreci en aquest festival. Aquest ha estat el primer concert de la segona edició d'aquest festival de música. En total hi ha programats 4 concerts que es duran a terme a 4 emplaçaments emblemàtics del municipi. A més, el cicle té component solidari. Amb la taquilla inversa s'han recollit diners destinats a la Fundació Josep Carreras per la lluita contra la leucèmia. El que és molt important, que després hi ha com una entrada inversa que anirà. Si us fixeu aquí, tinc la Fundació Josep Carreras, a la qual tots els beneficis de l'entrada inversa aniran a la Fundació Carreras per la lluita contra la leucèmia. El proper concert serà diumenge 21 de maig a l'Ermita de Sant Bartomeu.